Boscana va sortir d'uns pares que volien el millor per la seva filla Begoña. En aquest cas són els meus avis. Els meus avis, quan van tenir la meva tieta Begoña, doncs van pensar que volien un lloc feliç, alegre, amb molta llum natural, perquè ella estigués igual que les seves germanes. L'Helena és la directora de la Fundació Boscana. Fa 53 anys que la seva família gestiona aquesta llar residència per a dones adultes amb discapacitat intel·lectual. També disposen d'un centre de teràpia ocupacional que augmentarà el número de places gràcies a una recent inaugurada ampliació de 120 metres quadrats. La capacitat per a aquest centre és per 40 persones. 40 persones, nois i noies, que vulguin venir a passar el dia aquí, de 10 a 6 de la tarda, per fer un munt d'activitats, tant de treball laboral com d'activitats d'esports i sortides culturals també, no? Hi ha una opció que és mitja jornada també, que és de 10 a 1 i mitja. L'ampliació ha permès crear-hi 4 aules destinades a les activitats laborals. Fins ara, les usuàries del centre treballaven en unes instal·lacions dels anys 60 que calia modernitzar. Ara gaudeixen de llum natural i d'espais més amplis i accessibles. Fem moltes coses que a les noies i els nois que estan aquí els hi fa il·lusió veure després a les botigues, no? Els beneficis de tenir la ment en actiu constantment, de tenir nous reptes. El projecte de la Fundació Boscana va sortir de l'esforç d'una família que volia millorar la vida d'una filla amb discapacitat intel·lectual. I aquest objectiu és el mateix que ara persegueixen per a totes les residents de Boscana.